12 diaris catalans publiquen avui una editorial conjunta en defensa de l'Estatut de Catalunya. Es tracta d'una iniciativa inèdita amb l'objectiu de transmetre a la societat espanyola la preocupació de Catalunya davant una possible sentència adversa del Tribunal Constitucional i recorda que el text va ser debatut i aprovat al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats i mitjançant un referèndum. L'editorial també es dirigeix a l'alt tribunal, a qui demana que respecti la llei i critica que 4 dels membres ja han acabat el mandat però que no han estat renovats per discrepàncies entre el PSOE i el PP. Per últim, suggereix que davant una sentència adversa del Tribunal Constitucional, la societat catalana reaccionarà. Tots els rotatius d'àmbit nacional, el Periódico de Catalunya, La Vanguardia, l'Avui i El Punt, han inclòs l'editorial i també 8 diaris més d'àmbit regional. Segre, el Diari de Girona, Regió 7, Diari de Terrassa, La Mañana, el 9-9, Diari de Sabadell i Diari de Tarragona.